Benvinguts a un altre capítol de Rerefons de Garrotxa Mitjana. En aquest capítol farem la segona part de la història del món. Explicarem una mica regnes nans i fins a la tempesta del caos, el poc que es narra, que és com l'últim esdeveniment canònic que se'ns presenta en aquest llibre. I res, merci per l'acolliment d'aquest projecte, que tot i que és una cosa així una mica feta sense cap pretensió, veig que us ha agradat moltíssim. I res, intentaré anar fotent canya i intentar tenir-ho tot abans de final d'any. Esperem, ens han de deixar els llibres d'exèrcit i coses d'aquestes, però jo confio en que serem capaç de fer-ho. I res, el mateix, que compartim amb els vostres col·legues, si us agrada ens ho feu saber, i poc més. Doncs moltes gràcies i, espero que us agradi aquesta segona part de Rerefons del món de Warhammer. Les tragèdies dels nans. No més de 6 dècades després de la derrota dels elfs i llur retirada del vell món, l'imperi dels nans fou colpejat per la catàstrofe. Les muntanyes de la fi del món bramaren i foren sacsejades per terribles terratrèmols que van seccionar la terra mentre enormes volcans abocaven cabalosos rius de lava. Les fortaleses dels nans es van veure afectades, moltes de les sales es van esfondrar i la carretera subterrània que unia les diferents fortaleses, Lundrim Angkor, es va fer malbé en molts punts, fins a esdevenir intransitable. Al quedar aïllades les unes de les altres després de la devastació provocada pels cataclismes, les fortaleses nanes resultaren vulnerables. Els orcs i goblins, el nombre dels quals havia augmentat enormement des que va acabar la Guerra de la Barba, es llançaren a les muntanyes per assaltar les residències dels nans. La primera fortalesa a caure fou la de Kara Kungor, al nord, que van envair els goblins nocturns. Milers i milers de pells verdes van derrotar els cansats nans després de mesos de marcs combats. Els nans es van veure obligats a deixar els seus túnels i salons i a endinsar-se en els boscos. Kara Kungor es convertí en la llar dels goblins, skavens i altres criatures sinistres desconegudes fins aleshores a la muntanya de l'Ull Roig. En els propers anys, foren moltes les mines i fortaleses sotmeses. Les fins a aquell moment impenetrables ciutats dels nans estaven ara a la mercè d'orcs, ogres, trolls i altres criatures. Les guerres de la carretera de la Plata començaren als voltants del mont Llança de Plata, quan els nans decidiren defensar la seva ciutat contra els orcs del senyor de la guerra Urk Grimfang. La caiguda del mont Llança de Plata, que va ser rebatejat com a mont Grimfang pel seu conqueridor, assenyala la fi del regnat dels nans a la zona est de les muntanyes de la fi del món i milers de refugiats fugiren cap a les fortaleses restants. Les guerres Goblin. La retirada cap a l'oest només suposà un lleu respir, ja que les altres fortaleses també van ser atacades i assetjades en una sèrie de guerres que van durar gairebé 1000 anys. Aquestes guerres es coneixien com les guerres Goblins, encara que els Skaven, els homes bèstia i altres malvades criatures també van ser responsables de moltes de les morts dels nans. Quan sota les sales i les mines de Carat Buit Puig es trobaren túnels Skaven, començà una guerra a la desesperada contra els invasors subterranis que va durar 200 anys. Els nans van ser aniquilats quan els goblins van decidir-se a atacar i els Skaven van alliberar el seu verinós gas. Karakasgal caigué poc després, malgrat haver rebutjat els atacs d'orcs i goblins en nombroses ocasions. Els victoriosos pells verdes es llançaren a la càrrega i conqueriren també Karasdras, Karakazul i la capital, Karas de Karak. Va sentir l'ira dels pells verdes, però totes dues van aguantar les escomeses sense ser derrotades. Ara que gran part del seu imperi estava en ruïnes i que les fortaleses restants no eren més que una ombra del passat, els nans es van aliar amb les emergents tribus d'humans que vivien en els boscos a l'oest de les muntanyes a la fi del món. Una relació en concret canviaria el destí d'ambdues races durant els següents 2.500 anys. L'era de l'home. Durant centenars d'anys, els éssers humans havien seguit evolucionant i extenent-se pel món, fins a arribar a les llunyanes Katai i Ind, passant per les estepes i els deserts del caos, per les terres entre el gran oceà i les muntanyes a la fi del món. Aquestes zones s'acabarien coneixent pel nom de Vell Món.
en els inicis de l'era de l'home, amb algunes poques excepcions, com ara la de Nehekhara, els humans formaven una societat tribal. Els grups eren petits, estaven separats els uns dels altres i s'allotjaven en enormes cavernes, caçaven en els boscos i en els turons i es defensaven com podien dels pèrfids homes bèstia i goblins que habitaven entre ells a les regions salvatges del planeta. Però tot això canviaria amb l'adveniment d'en Sigmar, el millor guerrer i el major líder dels homes, l'ésser humà que va fundar l'imperi i va deixar el llegat que s'ha perdurat fins a l'actualitat. Membre de la tribu dels Umberogen, en Sigmar ja va destacar des de molt jove, amb 15 anys era un caçador i guerrer experimentat. El destí guia les seves passes fins a una caravana de nans capturada pels orcs mentre viatjava per les muntanyes grises, la qual no va dubtar a rescatar. Entre els nans es trobava el gran rei Kurga amb barba de ferro. L'agraït governant dels nans va regalar a en Sigmar un poderós martell rúnic conegut com Galmaras, trencacranis. L'arma acabaria convertir-se en el símbol d'en Sigmar, qui la va empunyar en les nombroses batalles en què l'home s'enfrontà als enemics que havien empaitat els de la seva raça durant tant de temps. En Sigmar va comprendre el perill que suposaven els Pells Verdes i les tribus del nord, aliades amb els poders del caos. Així que va decidir fer tot el possible per enfrontar-se a aquestes amenaces i construir un món just. El credo d'en Sigmar consistia a donar forma a l'imperi, un somni d'unitat sota un sol i savi líder. Mitjançant la diplomàcia i la guerra, en Sigmar va crear una confederació de tribus que va acabar per convertir-se en l'imperi. Les terres a l'oest de les muntanyes de la fi del món i al nord de les muntanyes grises estaven sota el control d'en Sigmar, i encara que en els jocs més ombrívols i remots seguia havent-hi homes bèstia i goblins dels boscos, ja no suposaven cap amenaça per l'ésser humà. Tanmateix, s'havia de prendre part en una última batalla, la del Pas del Foc Negre. En ella, en Sigmar i les tribus aliades van combatre, juntament amb Kurga amb Barbaferro i una host de nans, contra una quasi interminable horda de Pells Verdes que venien del nord, de les Terres Ermes. Tot i els tremends enfrontaments i les greus pèrdues, l'exèrcit compost per nans i éssers humans aconseguí la victòria i l'hegemonia dels orcs a l'oest s'esvaí. L'imperi d'en Sigmar. Després de la victòria en la batalla del Pas del Foc Negre, l'imperi creat per en Sigmar va conèixer una gran prosperitat i una pau relativa durant moltes dècades. Com a recompensa per participar en la batalla, el rei Kurgan va demanar al gran ferrer rúnic Alaric el Foll que forgés 12 espases màgiques, conegudes com a uials rúnics, per als lloctinents d'en Sigmar, les quals, amb el temps, esdevindrien els símbols del seu poder. En Sigmar va regnar durant més de 50 anys i va continuar fort com un toro, fins ben entrat als 80 anys. Encara que la seva força no tenia rival i que la seva saviesa era major que mai, en Sigmar va decidir deixar el tron i passar el control del pròsper imperi als líders dels diferents estats que constituïen la confederació. Per evitar que hi hagués una lluita pel control de l'imperi, els diferents governants decidiren escollir per unanimitat un d'ells perquè ocupés el càrrec d'emperador. En Sigmar cedí Galmaras com a instrument del càrrec i partí cap a l'est. Alguns deien que se n'anà a visitar el seu vell amic, en Kurga amb Barbaferro, i altres que va atacar els Pells Verdes a les terres fosques més enllà de les muntanyes a la fi del món. L'imperi va créixer durant molts anys. Els seus assentaments es van convertir en pròspers pobles i poderoses ciutats. Els descendents dels cabdills tribals continuaren elegint el governant de l'imperi i líder de la seva gent per unanimitat i s'assignaren el títol de comte elector. Amb l'ajuda dels nans, els artesans i constructors de l'imperi van progressar ràpidament i l'aliança entre els dos pobles va florir. Amb el temps, les gens de l'imperi van començar a adorar en Sigmar com a un déu i la seva església no va tardar a estendre's per tota la terra amb la intenció d'honrar-lo. No obstant, la pau no duraria eternament. Corromputs per la vanitat i l'ambició, els comtes electors van començar a combatre entre ells. Els enemics de l'imperi augmentaren en els llocs ocults, en els boscos i en les ombres del món. La plaga va devastar l'imperi i hordes d'Skaven van abandonar els seus caus subterranis per esclavitzar pobles sencers. Els exèrcits dels comtes no se l'estaven minvats per la guerra, sinó pels contagis extesos en secret pels Skaven. L'imperi s'estava fent miques, ja que els Skaven no tenien rival, però, aleshores, el comte de Middleland, en Mandred, va reunir un gran exèrcit i va començar a derrotar l'enemic.
Els Skaven van ser expulsats de les ruïnes de les granges i els pobles i es van veure obligats a endinsar-se novament en el seu món subterrani. Els comtes s'uniren sota un nou líder i nomenaren emperador a Mandred. Uns quants anys després, la davallada es detingué. No obstant, els Skaven encara van assestar un últim cop quan els assassins que en el Consell dels 13 van enviar per acabar amb en Mandred aconseguiren el seu objectiu i el sistema electoral es sumí de nou en el caos. Els tres emperadors. Al llarg dels següents segles, l'imperi va anar fragmentant-se a causa de la política de confrontació i de la guerra civil promoguda pels comtes, que lluitaven per obtenir el poder. El llegat d'en Sigmar caigué en l'oblit, mentre els exèrcits d'éssers humans marxaven contra els de la seva pròpia raça per culpa de l'ànsia de poder i riquesa dels cada cop més egoistes nobles. Com que no deixaven d'aparèixer candidats al tron imperial, el sistema electoral va deixar-se finalment de banda. Durant uns quants segles va tenir lloc una guerra civil, període que es coneix com l'era dels tres emperadors pel nombre de rivals que reclamaven el tron. En aquests temps de divisió, l'imperi era assetjat constantment pels seus enemics i no estava preparat per enfrontar-se a ells, ja fos per la incapacitat dels comtes, ja fos perquè es negaven a demanar ajuda a altres comtes. La primera gran guerra va esclatar amb la invasió d'en Gorba Urpa de Ferro, un gegantesc senyor de la guerra orc que va liderar la seva horda a través del Pas del Foc Negre i va arrasar la zona sud de l'imperi. Les terres de Solan van ser cremades, el comte assassinat i el seu ull rúnic va ser capturat per en Gorbat com a botí de guerra. Wissenland i la ciutat de Naln van ser agafades per sorpresa i l'horda d'en Gorbat va arribar fins a Reikland, on es va atrevir a assetjar les muralles d'Aldorf. Gorbat no aconseguí fer-se ràpidament amb Aldorf, malgrat la mort del comte elector durant els combats, la qual cosa provocà que les diferents bandes que composaven el seu exèrcit es cansessin i es dispersessin. Havien de passar uns altres 300 anys de guerra civil i anarquia abans que la següent amenaça es produís. Aquesta era tan terrible que molts dels comtes deixaren de banda les seves diferències per primera vegada en 1000 anys per tal de posar-li fre. A les terres maleïdes de Silvània, un lloc tètric com cap altre del vell món, a causa dels sinistros boscos i cementiris, aparegué un nou contendent per al tron, el comte Vlad von Karstein. En Vlad no era un enemic mortal, sinó el més poderós dels comtes vampir. S'ignora si era un dels primers vampirs sota un nou aspecte o un dels seus infernals descendents. Els exèrcits de no morts que dirigia assolaren l'imperi durant 40 anys, en les guerres dels comtes vampir. Quan en Vlad va atacar Ostermark i Stirland, en Vlad va trobar la mort en una gran batalla que va tenir lloc a les rodalies d'Aldorf. El summe sacerdot d'en Sigmar, el gran teogonista Wilhelm III, es llançà amb ell des de les almenes de la muralla de la ciutat i empalà en Vlad en les estaques que hi havia als peus d'aquesta. Però l'amenaça dels vampirs no va acabar-se amb la mort d'en Vlad, ja que la seva impia progènia es va multiplicar i va continuar atacant l'imperi a les dècades següents. Durant aquests combats, un altre gran succés va fer que els comtes tornessin a actuar de forma egoista. Un immens cometa va impactar de ple a la ciutat de Morheim, capital d'Ostermark. El cometa va ruixar de trossos de pedra bruixa l'assentament en ruïnes. Morheim vibrava per culpa de l'energia del caos. Ignorant que arriscaven a corrompre's al reclamar un poder així, tot tipus de bàndols interessats van enviar exèrcits i mercenaris a Morheim per apropiar-se de la pedra bruixa. Al final, la ciutat va haver de ser purificada per una sèrie de cavallers i caçadors de bruixes liderats pel gran teogonista, els quals van intentar esborrar per sempre el record de les ruïnes d'aquella ciutat. Encara avui es tracta d'un lloc maleït on la màcula del caos continua ferint la terra. La Gran Guerra. Al llarg dels anys, el vell món ha estat testimoni de moltes guerres i ha suportat incomptables perills. Els fràgils regnes de l'ésser humà han fet front i han derrotat totes aquestes amenaces, malgrat que cadascuna d'elles semblava més forta que l'anterior i que cada batalla suposava greus pèrdues. De totes aquestes guerres, només hi ha una que hagi rebut la consideració de la Gran Guerra, la Gran Guerra contra el caos. En el llunyà nord, el regne del caos vibrava pel poder que acumulava. En un determinat moment, la negra ombra del caos es va projectar sobre el sud i va engolir les terres desolades. Els éssers del caos avançaven per davant d'aquesta irrefrenable ombra que va arribar fins al sud i va provocar que les forces del caos augmentessin. Els monstres dels deserts del caos
s'uniren bandes de guerrers del caos dels límits del territori troll. En els profunds boscos de l'imperi els homes bèsties s'agruparen i es prepararen per a la guerra. L'hivern del 2302, les forces kislavites van intentar mantenir el control d'uns quants dels ponts que travessaven el Linsk, però no van poder amb l'Horde del Caos. Durant els combats, van ser molts els paladins que es van guanyar una terrible reputació, però entre ells n'hi havia un, el sol nom del qual es tenia el pànic entre els enemics del caos, l'Assa Barkul. Malgrat que l'Horde del Caos era tan immensa que les criatures del caos no tenien només un líder, els actes d'en Kul i la seva presència propiciaren que molts paladins menors s'unissin sota el seu estendard. En Kul, un capdill dels salvatges Kurgan, era un guerrer sense por, un astut líder i un incondicional devot dels déus del caos. I el terror i la mort eren els seus fidels companys de viatge. La ciutat kislavita de Prague fou la primera fortalesa que caigué davant l'ira d'en Kul i els seus aliats. Deformades bèsties, demoníaques criatures i enfervorits guerrers assaltaren els murs de la ciutat durant diversos dies. Tot i que patiren gran quantitat de baixes, els comptants assalts de les forces del caos finalment donaren resultat, ja que va arribar un moment en què els defensors no els restaven forces per lluitar, així que la ciutat caigué i fou saquejada. Els encanteris del caos, que es van llançar durant l'atac final, foren tan poderosos que la ciutat de Prague va quedar impresa a la seva marca per sempre més. Encara avui dia, es tracta d'una ciutat maleïda, plena de veus fantasmals, portes que s'obren soles i morts que caminen. L'Horde del Caos va avançar cap al sud, cap a la capital, Kislev. El tsar kislavita havia demanat ajuda a l'imperi. Les peticions de la majoria de missatgers no van ser escoltades, ja que els comtes electors preferien ignorar el perill que suposava l'Horde del Caos i dedicar-se a les seves ambicions. No obstant, a la ciutat de Nuln, un jove anomenat Magnus va portar a terme una crida a les armes als fills de Sigmar i va començar a plegar un exèrcit de proporcions considerables. Gràcies als seus apassionats discursos, en Magnus va convèncer els habitants de l'imperi perquè s'unissin a la seva causa i lluitessin per defensar el regne de Sigmar. En poc temps, fins i tot els comtes electors van tenir notícies de l'enorme exèrcit que s'estava reunint a Nuln i, com que cap d'ells volia quedar-se enrere abans que els seus competidors, tots van enviar un contingent de tropes per reforçar-lo. A les muntanyes de la fi del món, a la fortalesa de Cares de Karat, el gran rei Nan també va entendre la gran amenaça que implicava l'Horde del Caos i es va posar al capdavant d'una host de nans per ajudar la ciutat de Kislev. El gran rei va arribar entre crits de benvinguda, encara que, en comparació, el seu exèrcit era petit. La presència de tenaços nans detingué la sensació de pànic que havia començat a apoderar-se de la ciutat. Mentre l'exèrcit d'en Magnus marxava cap al nord, l'Horde del Caos caigué sobre Kislev. Els defensors van haver d'afrontar el terrible setge amb el qual en Kul i la resta de paladins pretenien rendir la ciutat. Els grans dimonis atacaven els murs, i només els senyors del clan, a les ordres del gran rei dels nans, eren capaços d'enfrontar-se a ells. Mentrestant, monstruoses màquines de setge llançaven sense parar roques, vires i foc màgic contra les muralles. Fou aleshores quan vingueren els elfs. Durant moltes generacions, cap host dels elfs n'havia posat un peu a les terres del vell món. Ara, en aquest temps de necessitat, el vell món rebia l'ajuda d'inesperats aliats. En Teclis, el major senyor del saber d'Ulthuan, va arribar amb unes blanques naus a la riba del mar de les Urpes, on un enlluernador exèrcit arranjat per a la batalla va desembarcar disposat a ajudar els kislavites. Una part de la host èlfica s'unia a la força d'en Magnus quan aquesta deixava la ciutadella de Middenheim, mentre que la resta es dirigia directament a Kislev. La batalla que va tenir lloc davant de les portes de Kislev fou la més gran en la història del vell món. Éssers humans, dimonis, elf, homes bèstia, nans i guerrers del caos lluitaren sense descans durant dies. L'Assa Barkul i la resta de paladins dels déus foscos avançaren cegant les forces aliades, però no aconseguiren alçar-se amb la victòria. En Magnus havia enviat un exèrcit de cavallers de diferents ordes a alliberar Prague, però arribaren massa tard. Mentre perseguien les restes de l'exèrcit del caos del nord, se'ls uniren els supervivents kislavites i junts arribaren a Kislev, i carregaren sobre la rereguarda de les tropes d'en Kul a l'uníson. Els defensors de la ciutat van abandonar les seves muralles per sumar-se a l'atac per un altre front, i l'exèrcit del caos va quedar completament destruït.
Les llegendes diuen que el propi Magnus va acabar amb la vida d'en Kul, tot i que resulta difícil de creure, perquè el primer era més un líder que no pas un guerrer, i no li hauria fet gaire més que nosa el quasi immortal servent del caos. A més, encara es diu que en Kul va caure en batalla, el seu cos mai no es va recuperar. L'Horde es va dispersar, i fins a l'actualitat només són partides de guerra aïllades el que segueix turmentant Kislev i l'Imperi. L'emperador Karl Franz. Després de la batalla de les portes de Kislev, el poder del caos va minvar considerablement, i els dimonis tornaren a diluir-se en el regne del caos. L'obscuritat va desaparèixer del món una altra vegada. La maleïda Prag fou destruïda fins als fonaments i va tornar a ser erigida, malgrat que des de llavors continua sent un lloc encantat. Magnus el Pietós, que és com se'l va conèixer a partir d'aquell moment, havia unit novament l'imperi i va ser escollit imperador. Es dugueren a terme purgues contra els homes bèstia dels boscos d'Osland i Ostermark, que quedaren completament nets. Les forces del caos es veieren forçades a retirar-se cap al territori troll, i fins i tot més enllà, i aflorar una relativa pau. Amb tot, el veritable canvi impulsat per la Gran Guerra fou el retorn dels elfs al vell món i la tornada de Teclis, que dirigí la fundació dels col·legis de la màgia. Va néixer una germanor entre els elfs d'Ulthuan i l'Imperi, que ara convivia amb els nans i els elfs i aprenia dels dos, potser per assestar algun dia el cop definitiu al caos. Des de la Gran Guerra, l'Imperi ha ressorgit com una gran potència, unit, un cop més, per un únic emperador. Magnus fou el primer dels anomenats emperadors del Grif, a causa de les estàtues del Grif que hi havia a Nul, la seva ciutat natal. Però amb el temps, el tron va tornar als comtes de Reikland i el govern es va traslladar al vell palau d'Aldorf, al costat del riu Reik. Al llarg de diverses generacions, els prínceps d'Aldorf han governat l'imperi. L'any 2502, el príncep Karl Franz d'Aldorf, comte de Reikland, es va convertir en emperador. Després de més de 2 dècades comandant l'imperi, ha demostrat ser un líder fort i valent. Malgrat que l'imperi encara té molts enemics, Karl Franz lluita dia rere dia per mantenir el llegat que deixaren en Sigmar i Magnus i té la reputació de ser el millor estadista que mai hagi viscut en el vell món. Continua conjuminant les províncies de l'imperi i els seus governants per aquests motius i forja aliances més enllà de les fronteres d'aquest. Tot i que hagi fet tantes coses a favor de la pau, l'amenaça del caos encara hi és present, tal com va quedar demostrat en els tumultuosos esdeveniments de la Tempesta del Caos, quan Arcaó dirigí un devastador atac contra la ciutat de Middenheim. El nombre d'orcs i goblins va augmentant de nou mentre els Skaven continuen excavant sota les ciutats de l'imperi. Els morts no descansen en pau i els vampirs encara s'amaguen en les ombres. El món és perillós i l'imperi només continua en peu gràcies a la força dels seus exèrcits. I fins aquí la segona part de la història bàsica de Warhammer. Ens quedem a la Tempesta del Caos, que, com tothom sap més o menys, no és canon dintre de la 7ª edició. El reglament s'anomena, però després fan una marxa enrere i desapareix, màgicament. Es canvia, mai succeeix, és un somni lúcid de qui fos, i és una llàstima perquè almenys el nostre grup és un esdeveniment que ens agrada molt. Però properament tindrem una mica d'explicació de cada una de les faccions del món de Warhammer, que corresponen amb els seus exèrcits. I res, moltes gràcies i fins la propera.